Shanghai. Camí a Shanghai amb el tren de gran velocitat. Shanghai i rodalies estan sobre les terres del delta del riu llarg, terres molt riques. Aigua, horta, fàbriques. Més del 20% de la riquesa de la Xina es produeix a Shanghai. És la primera ciutat comercial i financera de la Xina. El Bund, la zona del centre de Shanghai, a la vora del riu riba oest. En el Bund es conserven molts dels edificis colonials. És la zona més turística de Shanghai. A l'altra banda del riu, davant del Bund, hi ha el Pudong, una zona que fa 20 anys era pantanosa i que avui és un bosc de gratacels. És el districte financer. Shanghai és una ciutat moderna, una megalòpolis oriental on encara s'hi conserva la cultura xinesa. Shanghai és una ciutat fluvial comunicada amb el mar i amb l'interior del país. El port de Shanghai és el primer port marítim de mercaderies a nivell mundial. Skyline del Pudong, símbol del ressorgiment de la nova Xina. El Llevataps, centre financer, 492 metres. Al costat, la Torre Xinmao, 420 metres, 88 pisos. Torre de telecomunicacions, 468 metres d'altura. La Borsa de la Xina té la seu a Shanghai. Al fons, l'Hotel Radisson, 200 metres d'altura. Més endavant, Ximao, 333 metres d'altura. La plaça del poble. El Coet, 285 metres d'altura. Radisson. Grups cantant a la plaça del poble. Monument a la plaça del poble. Mercat al carrer Nanjing. En els següents vídeos veurem més temes interessants de Xina.